de nou de Barcelona i també al carrer Església número 7 de Sabadell. ¿Us imagineu què hagués dit el telèfon de Català Reynol? Pues imagínate, estarían contentas las secretarias. Sí, estarían acordándose de mí todo el día. Hola, qué simpático, qué majo, ¿verdad? En fi, el telèfon de Català Reynol, aquest sí és el correcte, 93201 57 27, si teniu alguna consulta amb els nostres advocats de capçalera. La Maria, la primera persona que ens ha consultat quelcom. Sí, ens saluda, ens diu bona tarda, tinc un tiet de 84 anys amb un cotxe vell, però en bon estat i que funciona a la mar de bé. L'altre dia algú li va fer 2 bonys quan estava aparcat i no va avisar, però un testimoni va deixar el seu telèfon per si el necessitava. Van localitzar l'autor dels bonys, però la companyia d'assegurances diu que no li cobreix els danys perquè la reparació és superior al valor del vehicle. Què pot fer? Pues bueno, son aquellos procedimientos que no son amistosos, porque la compañía contraria pues nos va a poner todos los problemas del mundo y le va a dar el valor residual que es muy bajo, con el cual no se puede comprar ningún otro vehículo. Se puede hacer la reclamación e intentar pues conseguir el valor de un vehículo de las mismas características en el mercado de segunda mano, por ejemplo. Eso se puede... Claro, se puede reclamar. Lo que sí que tenemos que tener muy acreditada es la culpa, porque si este señor viene y nos dice que no, que ese testigo se equivocó y la matrícula no era correcta porque él estaba en la otra punta de Barcelona, por ejemplo, pues bueno, ahí tendremos un poquito de problemas de acreditación de que realmente fue el culpable del siniestro. I això és lo más importante en este asunto. Molt bé, el telèfon de Català Reynol. Recordeu, si teniu problemes d'accidents, per exemple, són números 1 amb accidents de tràfic. Crec que teníem per aquí alguna consulta relacionada amb això. 93201 57 27. En Joan, ja que parlem del tema. Sí, mira, ens diu, bon dia, fa 15 anys vaig tenir un accident de cotxe que em va provocar una fuetada cervical. Aquest any m'han tornat a donar un cop i m'han diagnosticat el mateix. Casualment, és la mateixa companyia d'assegurances. A l'hora d'avaluar seqüeles, es poden basar en què són de l'accident de fa 15 anys? Hombre, aviam, les companyies normalment no volen pagar, i podria ser un argument, però en realitat és fàcil de defensar perquè... És un accident nou, clar, recent. Primer que és un accident nou, segon no s'ho ha inventat el client i per tant hi haurà també informes pericials que podran acreditar totes aquestes situacions. I també és veritat que 15 anys són molts anys. Per tant, en definitiva, jo crec que si hi ha un bon informe metge on quedi reflectides les lesions i la immediatesa de l'actual, no crec que pugui tenir massa problema. A pesar que sigui la mateixa companyia i tot això, però jo crec que des de l'un no pot tenir cap tipus de problema. Accident amb seqüeles, amb lesions. Confieu en Català Reynol, jo sempre us ho he explicat, jo vaig fer-ho amb el fill gran, i ens van donar la màxima indemnització, ni més ni menys la que ens tocava. Ningú vol patir un accident, però ja que l'has patit, com a mínim que no prenguin el pet. 93 201 57 27, Català Reynol. Tenim consultes també de divorcis, època de divorcis, de separacions, arriba a l'estiuet, verdad que sí? La sangre se altera i... I ja està, i passa el que passa. Devia ser el cas de la Paula, ens escriu, ens diu, fa 2 anys em vaig divorciar i la sentència em va donar a mi la casa, la propietat. La hipoteca sempre l'he pagada jo i ara la paga la meva àvia. Ell mai va pagar res, però ara que la meva actual parella vol venir a viure amb mi, el meu exmarit s'hi nega perquè diu que li correspon el 50% del pis. I té algun dret? A veure... Aquí el problema està en que quan està dient que li van donar amb ella, jo no crec que li donguessin... Li donarien l'usufructe, li donarien l'ús de la vivenda i durant un plaç, que normalment és temporal, atenent una mica a l'edat o a les necessitats, l'edat dels nens o la necessitat d'ella, si és que en aquell moment va ser l'argument utilitzat, la seva necessitat. Però en definitiva el que sí que està clar és que aquesta senyora pot posar una reclamació per totes les quotes d'hipoteca que no ha pagat el marit. Que ha tingut molt de morro, perquè l'ha pagat ella, o l'ha pagat fins i tot la seva àvia, i ara aquest senyor reclama el 50% del pis, que segurament tindrà dret, però sempre quan ell també hagi pagat la mitad de las cuotas de hipoteca. Descontada esas cuotas, claro. El 50% que le correspondía. El que sí és veritat és que si ella vol anar a viure allà amb la seva nova parella i tal, l'altre podria començar a posar problemes, però evidentment també tindrà que fer-ho a través d'un procediment judicial que ja pugui cancel·lar aquell dret que li van otorgar en el seu moment a la sentència, on li van donar a l'ús de la vivenda. Y también es un buen momento para negociar
pues el reparto del bien, ¿no? Es decir, que en aquellos casos en que ya no hay hijos, que ya no te ata nada, llega un momento que si hay un bien que nos está causando esos problemas, más vale afrontarlo, solucionarlo, pagar la mitad, intentar pues conseguir una hipoteca, lo que haga falta y liberarnos de problemas, que la vida se vive mejor sin problemes. Home, i més amb tot el que li deu, no? Pues potser ajuda a que amb molt poquets diners pugui fer-se ja com a propietari absoluta del pis. O sigui, aquesta seria una bona opció. Doncs temes de divorci i separacions, evidentment que eren un departament específic a Català Reinon, 93 201 57 27, Avinguda Diagonal 449 o carrer Església número 7 de Sabadell. Per cert, una consulta d'un amic meu que està molt amoïnat el pobre i m'ha dit, aprofita i pregunta-li als advocats el dimarts. Resulta que són 3 germans i la mare està malalta, és la que té la propietat que en principi era del pare, després va passar a la mare, i aquest amic fa uns anys que per culpa dels germans no es porta molt bé ni amb la mare ni amb els germans i té por que el deixin fora de tot. Diu, ¿me pueden dejar si a mi madre le pasa algo sin nada del piso que pagó? Diu, mi padre en su día. Això pot passar? Aviam, pot passar... Que el deixin a zero. Sí, però què és necessari que passi? Pues que la mare... Escolta bé, amic. Que la mare el desheredi. I el pot desheredar sempre i quan hi hagin uns motius que la llei catalana, el Codi Civil català, estableix en el seu llibre referent a successions. S'hauran de demostrar els motius també, no? S'hauran de demostrar, sí.